Hi havia una vegada una rateta que escombrava l'escaleta de casa seva. I escombrant, escombrant, va trobar un dineret a terra. Què en faré d'aquest dineret? Si me'n compro avellanetes, me'n faran caure les dentetes. No, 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 no. Si me'n compro pinyonets, me'n faran caure els queixalets. No, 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 no. Com que era molt presumida, se'n va anar a la botiga i es va comprar un llaç de color de rosa. A veure això, si surt bé. A veure, deixem apuntar tot, perquè tinc un... Ei, senyor botiguer! Un desordre aquí, que... Senyor botiguer, que sóc aquí, que sóc aquí. Hola, sí. Bon dia, bon dia. Hola. Què vols, rateta, què vols? Doncs jo voldria un llacet de color rosa. Rosa, d'aquell tan bonic. Un llacet de color rosa, sí. A veure si se l'he deixat, a veure. En tinc un de preciós, però... Sí. Ai, sí, em sembla que ja sé on és, em sembla. A veure, serà aquí? No, no, serà allà. Aquí, aquí, aquí. Sí, ja està aquí, aquí. Miri, miri, miri. Miri. Oh, rateta, sí, a veure, rateta. Em sembla que m'agradarà d'aquest punt. Oh, i tant, és preciós, rateta. A veure, deixa-me'l mirar bé. Mira-te'l, mira-te'l. Sí, sí, és precisament el color que em feia falta. Està clar, està clar. Ui, se diurà molt amb el color de la meva cara. Sí, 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 segur, segur que quedarà bé. Ja ho veig, ja. I no sé què fer, si posar-me'l al cap o posar-me'l a la cua. No, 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 ara estic dubtant, eh? No sé on posar-me'l exactament. Vostè em pot donar una suggerència, potser? Home, jo penso que potser el coll et quedaria força bé. Oh, doncs miri, fet i dit, li pago ara mateix i ja me'l quedo. Apa, doncs, un dineret, sí senyor. Moltes gràcies. Passi-ho bé, senyor botiguer. Passi-ho bé. A reveure, rateta. Passi-ho bé. A reveure. Apa, endrecem el dineret. Va posar-se el llaç al coll i de seguida va sortir al balcó perquè tothom se la mirés. Al cap d'un moment va passar un gos. I quan va veure la rateta li va dir... Ai, rateta, rateta, oh, tu que n'ets tan boniqueta, que em voldries casar amb mi? A veure, quina veu fas? Ai, no, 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 amb aquesta veu que fas no m'agrades pas. Oh, no, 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 m'espantaries. Oh, però quin desastre, no pot ser. Però si ho faig molt bé. Au, vés, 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 vés. Va passar un ruc d'orelles llargues. Quan va veure la rateta, li va dir... Ai, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? Que et voldries casar amb mi? A veure quina veu fas. Ai, no, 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 no. Amb aquesta veu que fas no m'agrades pas, m'aixordaries. No, de cap manera. Mentre el ruc se n'anava tot moix, va passar un gall tot tibat. Al veure la rateta va dir... Oh! Ai, rateta, rateta! Tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? Oh! Ai! A veure quina veu fas! Mira-t'ho bé! Ai, no, no! Amb aquesta veu que fas no m'agrades pas! Em despertaries massa d'hora, no, ja pots marxar.
mentre el gall se n'anava tot pensit, va passar un bou molt gros. Al veure la rateta li va dir... Ai, rateta, rateta, tu que n'ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? A veure quina veu fas. Ai, no, amb aquesta veu que fas no m'agrades pas. Em faries mal de cap, mal de cap. No, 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 no. Mentre el bou se n'anava tot amoïnat, va passar un be carregat de llana. Quan va veure la rateta, li va dir... Ai, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? A veure, quina veu fas? Bé, bé, bé. Ai, no, amb aquesta veu que fas no m'agrades pas. Bé. Em faries venir ganes de plorar. Bé. Mentre el bé se n'anava tot encongit, va passar un gat de pèl fi i de bigotis llargs. Miau, miau. Quan va veure la rateta, li va dir... Miau, miau, miau. Ai, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? A veure, quina veu fas? Oh, miro bé. Miau, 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 miau. Oh, ai, sí, sí, que n'ets de fill. Tu sí que et casaràs amb mi. Ui, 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 puja cap aquí. Puja. Quan va arribar a casa seva, el gat va abraçar la rateta ben fort. I com que tenia molta gana, li va mossegar l'orella. La va trobar tan bona, que es va menjar la rateta sencera. El gat li va agradar tant que ho va anar a dir corrents als seus amics. I per això, des de llavors, els gats es mengen les rates. I conte contat, ja s'ha acabat. ¶¶